Aquest dimecres s'han presentat a l'Ajuntament de la ciutat les sessions de debat Repensem Badalona, un cicle de 6 sessions obertes a la participació de la ciutadania i entitats que vulguin participar. Reprenem d'una vegada per totes el diàleg amb els veïns i les veïnes, el diàleg ciutadà que ens ha d'ajudar a avançar com a societat, a avançar com a Badalona. Aquestes sessions són obertes a la ciutadania per tractar els principals reptes que afronta Badalona i es celebraran als diferents districtes de la ciutat abans d'una sessió final on exposar les conclusions. 6 debats oberts a la ciutadania previs a aquesta plenària del Consell de Ciutat Final, on parlarem de 6 temes relacionats amb els ODS. Són temes amplis on es podria incluir gairebé qualsevol tema concret que li pugui preocupar a un ciutadà o ciutadana de Badalona i al qual podria accedir qualsevol veí o veïna independentment del districte del que sigui. L'objectiu final és poder treure les conclusions de quina és la Badalona que vol la ciutadania en un futur, repensar quina ciutat volem i també arribar a un consens més enllà també de la ciutadania, també amb els partits polítics i que hi hagi un compromís de complir amb les preocupacions i les idees que tenen els ciutadans i ciutadanes. Tant l'alcalde Rubén Guijarro com la regidora de l'àrea de Joventut, Coordinació Territorial i Participació Ciutadana, Andrea Zapata, coincideixen que les sessions formen part d'un compromís adquirit amb la ciutadania. Era un compromís d'aquest govern reprendre aquest diàleg com un exercici de qualitat democràtica, de regeneració i entre tots i totes repensar i mirar aquesta Badalona de futur, que ha de mirar el futur amb il·lusió i sobretot projectar-se en positiu. No s'entén llavors aquest repte sense la participació i la implicació dels veïns i les veïnes i de les entitats que durant molts anys han reivindicat que aquesta eina torni a la nostra ciutat. Teníem un compromís que vam adquirir des de l'inici i que avui podem confirmar que el complirem i que tindrem una sessió plenària final abans del Consell de Ciutat, abans que acabi l'any, al desembre. Feia més de 10 anys que no es convocava el Consell de Ciutat a Badalona, una eina indispensable per repensar quina és la ciutat de futur que es vol. Fa també més d'una dècada que des de l'administració, que des de l'Ajuntament, no s'obre un diàleg amb la ciutadania, un diàleg honest per tal de repensar la ciutat i mirar quina és la ciutat del futur que volem.